ja s'ha tingut que anar i anem a continuar nosaltres. Anem a veure una exposició que es diu, ja us han explicat, Viure vora en Túria fa 4.000 anys i s'ocupa al voltant d'una excavació que s'ha fet en la Lloma de Betxí, és un jaciment que es diu la Lloma de Betxí, que és d'època del bronze, per a que vos situeu. Teniu així una línia temporal que vos situa, estem parlant que es comença fins al 1900 abans de Crist l'ocupació d'aquest jaciment i res, és un jaciment molt excepcional per dos motius, sobretot pel tamany. Estem parlant d'una casa que té un tamany d'uns 30 metres de llarg i uns 8 metres d'amplària i també per l'excepcional l'estat de conservació, encara que no parega a l'inici de les coses. Per què? Perquè hi ha hagut un incendi i els habitants han fugit. Han fugit tant que la casa es queda deshabitada. No s'ha donat temps a sacar res dels seus utensilis, els catxarros, les peces del telar, les peces d'ivori, que és un tresor familiar. I això, que és una desgràcia per a ells, per l'arqueologia, per nosaltres avui en dia, és una sort, perquè com passa en Pompeii o en Herculano, conserva les coses quasi com estaven i en el lloc. És així, com ha indicat el company, en plan, una vista actual del jaciment que es pot visitar. Crec que el dia 30 de maig hi ha una visita guiada. Si s'ubiqueu la zona és molt a prop de Paterna, la zona de la Canyada, la Vallesa. És molt fàcil d'anar, molt fàcil de pujar.